que comença una nova fase del CISA, d'aquest Servei Integral de Suport a l'Associacionisme. Aquest per nosaltres és un projecte important. Sempre hem donat molta importància i valor a la feina que estan fent les moltíssimes entitats que treballen a Olot i a tota la comarca, i ens semblava que en un moment en què la vida se'ls ha complicat, és a dir, que cada vegada doncs tenen més obligacions en l'àmbit de la gestió econòmica, de la gestió jurídica, han de presentar documentació que en el passat no ho havien de fer i tenen dificultats per obtenir recursos, tenen problemes de locals, acabem veient doncs que aquelles persones que estan dedicades a una activitat concreta a través d'una associació doncs han de perdre una part molt important d'aquest temps doncs fent coses que no tenen a veure amb l'objectiu social de l'entitat. Amb aquest servei de suport el que pretenem és facilitar-los la feina. Vam organitzar, recordareu, un projecte que es diu Panoràmic, que és un projecte que consisteix en fer tota una sèrie d'enquestes llargues perquè es recull moltíssima informació per saber quin és l'estat de les associacions d'Olot. Aquest treball ja s'ha completat, han estat finalment 102 entitats les que han respost a aquesta enquesta, parlem aproximadament del 25% de les entitats que realment treballen en la nostra ciutat, però segurament aquest 25 doncs, són aquelles doncs, que són més actives, que són més importants, que realment tenen una activitat allò continuada al llarg de l'any. Pensem que és un bon material, però també hi ha una part de la informació més qualitativa que som incapaços de recollir a través d'una enquesta, i això és el que comença la setmana que ve, durant dilluns i dimarts, a través de tres grups que agrupen totes aquestes entitats, totes les que han confirmat ja la seva assistència, i que l'Observatori del Tercer Sector, que són els encarregats de fer aquest projecte del Panoràmic, un projecte que de fet només s'ha fet també a la ciutat de Barcelona, doncs acabaran de completar tota la informació per explicar-nos, fer-nos una radiografia de quin és l'estat de les associacions a la ciutat, i a mitjans d'abril doncs farem segurament el 13, això està per confirmar, a mitjans d'abril farem una presentació pública d'aquests resultats, explicarem a les entitats, farem el retorn i explicarem a la ciutat, a totes aquells que tinguin interès, quin tipus d'associacions tenim, quins problemes tenen, com estan funcionant, per ja seguidament, doncs, a través d'uns nous grups de treball que sortiran d'aquesta sessió, acabar definint el que la gent espera que sigui aquest servei. Nosaltres intuïm que és un servei doncs, que ha de resoldre realment a través d'un conveni, és a dir, d'un acord entre l'Ajuntament i aquestes associacions, tot allò que té a veure amb els locals que ocupen, com s'han de fer càrrec del subministrament, si necessiten formació o no en necessiten, si necessiten suport jurídic, si és un problema el funcionament que tenim de les subvencions que arriben massa tard de l'any o que si són difícils de justificar, és a dir, tot allò que d'alguna manera funciona dintre d'una associació i per ells és important, el que volem és millorar-ho, arribar a acords i amb aquesta eina doncs, aconseguir que aquest tema, doncs, que per nosaltres i per la ciutat doncs, és molt important, doncs, funcioni més bé. Estàvem treballant gairebé amb un miler d'entitats, ja vam descartar 400, 400 ja no eren operatives en cap cas, en van quedar 600, després si ens centrem més en la ciutat d'Olot, que és on hem posat més l'accent, parlàvem de prop de 400, serien les actives, estem parlant de totes, esportives, socials, culturals, veïnals, comunitàries, de tot tipus d'associacions, i d'aquestes doncs, 102 han completat l'enquesta. És evident que totes aquelles que hi tenim un treball continuat al llarg de l'any, doncs els hem trucat, si ells no ho van fer a la primera quan van rebre l'enquesta, hem insistit en que ho fessin, i per tant el resultat final que tindrem serà molt orientatiu de quin tipus d'associacions tenim en aquest moment.